definir. Bàsicament, s'ha fet una qüestió sobre els pressupostos, és una previsió d'ingressos i de despeses, que es té en compte més durant l'any vinent, però això es modifica doncs, pràcticament a l'any. Fa una estona parlàvem i l'any passat es van rectificar 5 o 6 vegades per fer rectificacions o modificacions del pressupost, que es van funcionar les subvencions que van arribar, o que es van executar, i així doncs, es van modificar. Les partides són molt, molt iguals, potser l'única que canvia una mica més, que seria el resultat, és el capítol 1, que fa referència a les retribucions dels càrrecs, que com que ja sabeu, la Joana no va poder entrar o estar a la comissió de govern, doncs té una petita dedicació, i la meva també va explicar la reducció de la nòmina que tenia el TD. Això, juntament amb un 1% que hem previst perquè els funcionaris d'aquest any els aconseguirà, els han recomanat que aconseguim el 1% d'increment, doncs això fa variar una mica abans teníem la dedicació posada o les dedicacions posades entre 7 i ara són 2 només, perquè la Joana ja havia tenit dedicació, però bueno, s'ha de donar el capítol 2, que són les compres de béns i serveis, doncs l'hem reduït una miqueta, perquè hem parlat de junta de portaveus, hi ha hagut una rebaixada del gasoil, que això ha afavorit doncs, que hi hagi menys despesa. També ens hem agregat compres agregades de serveis de telefonia i qüestions així que a través de la seva doncs, es poden fer compres agregades. I això facilita doncs, bastant tot la despesa, no? Si només hi ha més compres, l'Ajuntament doncs, pot afavorir que sigui més baixada, no? la compra. I no sé... L'escola, tant de manera doncs, lúdica com també de manera cultural, no la soltaria només d'anar a fer xocolata i ens ho passem molt bé, sinó que també es va intentar explicar què era la xocolata, com es feia, quins mètodes hi havia. Una cosa no només per anar a casa amb una de xocolata, sinó saber com es fa la xocolata i per què i com es tracta. I la rebuda, doncs, a mi em va semblar que havia sigut bastant bona pels nens de l'escola. El dia que vaig anar a veure com estava el taller. Després, doncs, continuant amb la línia que vam encetar la tardor passada, sobre les esterilitzacions del gas, el control de les colònies entre el municipi. Agrair, doncs, fermament aprovat, perquè està ajudant molt a portar a terme això. I comentar, doncs, que els dos punts que s'han dut a terme ara, perquè s'ha avançat l'època de zero i hem hagut d'avançar en fer les tradicions, s'han estabilitzat gats al barri del tren i a la piscina, que no s'havia fet la tardor passada, per tant anem intentant agafar tots els focus i anem-ho fent de manera progressiva, perquè com sabem tots els recursos són limitats. Després, doncs, començar que el catàleg de camins públics, doncs, hem fet diverses reunions i el triatge de camins el tenim enllestit, ja està en marxa, això és per part de la direcció. Després convidar a tothom a que faci difusió de que el dia 26 per la setmana santa, dissabte, es farà el taller de CIR. Encara no hem fet els programes que han fet, però encara no els hem repartit ni ensenyat. Doncs voleu fer difusió d'aquest taller de CIR que serà local parroquial, de 10 a 1 del migdia. Evidentment és per estar reprenents, doncs fer una difusió i doncs, diguem doncs, que els convidi a anar-hi. I després de encara ja... Sí. Com el tema que dius dels camins, em pots explicar una mica més en què consisteix? No? El tema de camins és tenir un informe de cada camí, si és públic o si és de domini públic, o sigui, tu és públic, pot ser privat i que es faci servir per l'ús públic. Són totes aquestes dues categories de camins. El que es fa és un inventari. Tenim aquest camí que va de X lloc a X lloc i està en aquestes condicions. A partir d'aquí es consulta unes fitxes. Això es consulta per tota la població. Nosaltres fiquem un camí al català camins i busquem camí X, camí, no sé, potser camí de Santuari de Caral, doncs sortir a la fitxa explicant-nos aquell camí, quines condicions està
una miqueta les condicions és pendent, com a, si hi ha vegetació, si està abandonat, si hi ha una cadena, si hi ha un basalt, si hi ha una corba d'un radi que un camí en un giro, tots aquests matisos, doncs el que hem de polir amb aquest tabal de camins. Hem estudiat tots els camins públics o domini públic del nostre municipi i que s'han pogut inventariar. A vegades, doncs, hi ha companyies. Llavors, quan hi ha algun desperfecte en algun camí o altre, llavors s'hi pot afegir... Sí, tots els desperfectes d'allà surten indicats. Les maneres, des de PPIs, els portants de l'incendis, doncs, cada any es trien la xarxa bàsica de camins per fer-hi un obtenir. Només parles de nivell de camins, vol dir carreteres de muntanya. Vull dir, sí. Camins tipus corriols, no. Això són el que es considera doncs, camins rurals, però al costat, que són aquests camins que ens porten d'una masia molt important o d'una masia molt important a una masia molt important, o d'un poble petit a un altre poble, o de nuclis segregats de població, com podria ser la carretera del Jou, el que ha de ser asfaltat, són condicions similars d'asfaltat, són els camins rurals, i després tenim a les pistes forestals, com podria ser des de Guardiola fins a Vilà, les pistes forestals, i els desemboscos, aquells camins que es fan servir per treure la fusta, aquests són les pistes desemboscos, això no català, i els corriols tampoc. Encara poden ser públics, evidentment, però no és el que fa és de camins, de viat. Una pregunta, Boris, per aquests tallers de nens, vosaltres teniu previst ajudar-vos de l'escola o de l'AMPA per promocionar o per diversitat, perquè arribi totes les famílies, tots els nens? Bueno, aquesta llei ja està fet. Sí, no ho dic perquè des de les proves de tenir l'accés a tots els nens, o de la protecció de tots els nens, llavors, si vosaltres enviéssim un e-mail, un correu, que sigui a aquestes dues entitats, i es podrien reenviar directament a les famílies. Ah, la difusió, per tant. Sí, bueno, tenim pensat, doncs, fer uns... que sí, que això no us m'ho contaria. I ho farem també, havíem pensat de cara a l'escola, doncs de fer uns tríptics, dic igual. De fer coses de fer programes típics, doncs fer tríptics per les nens de l'escola, a partir de la sortida o porta o les classes. Si m'he permès l'altre, dic l'últim punt, convido doncs, que digueu, que feu difusió, doncs el dia 16 d'abril, principi, si no hi ha res, doncs tindrà un noi fent una xerrada de medicina xinesa. Vale. I per la meva part, doncs, això és tot. Jo, bueno, per la meva part, moltes coses no tinc. A la botella dels serveis socials, ho hem parlat abans, d'aquestes màquines que des del taula que s'han instal·lat davant de la llar. Llavors, quan faci més bo a l'hospital si quan poden fer-la servir. En aquesta fisioterapeuta també hem parlat de quan faci més bo, perquè és clar, tot és ja de cara al bon temps, perquè en l'hivern moltes coses en carrer no es poden fer. Doncs serà anar a fer una caminada un cop a la setmana, fent-la les... anar caminant amb ella, llavors ella us ensenyarà doncs, dins de la mateixa caminada fer alguns exercicis, fer coses, doncs, com li trobo de les màquines, no? Adequades una mica a l'edat i a l'estat físic de cadascú. Llavors, vam demanar les subvencions doncs, pertinents de serveis socials. Cada mes, em veig, cada primer de mes, doncs, em faig junt amb la llar. Perquè el tema de la fisioterapeuta es fa com una subvenció que ha hagut, és un pla d'ocupació, que és aquesta fisioterapeuta és algú voluntari, que funcionarà. No, no, és la fisioterapeuta d'aquí Guardiola, la Sara. Vale. I llavors, doncs, sí que tenim subvenció i el meu vídeo, doncs, llavors... Estem parlant només d'ensenyar, o sigui, no de fer una teràpia ni una cosa continuada, igual en dues o tres sessions en tenim suficient. Sí, però com que hi ha totes les caminades, això per això et preguntava, si fa... Sí, això durarà un temps, perquè si no això serà quan fa molta calor, que ja no es pot fer. Però durant entre abril, maig i com a molt juny, si és un cop a la setmana, doncs poden ser 5 o 6 vegades, vull dir, tampoc més. I això del funcionament de les màquines, doncs també en un parell de dies ja està molt en ser obert. Però segurament haurem de dividir-ho si som capaços de decidir
grup important de persones, que fa un grup de llavors, doncs, cada dia dimecres de mes, doncs, per exemple, reunió amb la Junta, de la llar, un cop a la setmana amb ells amb l'assistent social, que també us vull dir que ara és nova, tenim una assistent social nova, que es diu Lai López, fa un cop que la tenim, fa 15 dits, 3 setmanes, fa un cop que la tenim. I, per part de serveis socials, poques més. De cara a comerç, doncs, la majoria de comerç, des de que ja va a l'últim ple, posat la campanya de Nadal, els comerciants, i també demanar les subvencions pertinents a comerç. N'hi havia una que ens havia anat molt bé, de molt interessant. El problema és que els comerciants no hi ha únic. I llavors aquesta subvenció estava pensada per una únic, però no tenia únic, no l'hem pogut demanar. Els comerciants havien sortit bastant beneficiats, encara que potser hi haguessin hagut de portar una miqueta, però si no tenim un llibre aquí ja, nosaltres no hi podem fer. Fica més. Això s'ha de ser aquests darrers comerciants? Sí, sí. Passa que, esclar, la majoria diuen el mateix, no? Esclar, no hi ha ningú que vulgui passar davant. Tots voldria que fes l'únic, però passar davant no vol passar ningú. Clar, si no hi ha ningú que passi davant, no es pot constituir com a entitat, doncs. No ho podem fer nosaltres, res. Això és una cosa que han de fer entre ells, que és un tema de tot. Referent a la campanya de Nadal, els altres anys sempre hi havia aquella campanya que donava un xec, un val a les botigues, donaven un val i llavors es feia un sorteig, normalment al final de les festes de Nadal i a qui li tocava tenia un xec de descompte per comprar les botigues del poble. S'ha deixat de fer perquè no funcionava, perquè no valorava positivament? No, simplement estan fent altres coses, per exemple, la campanya de les bosses va funcionar molt bé, no hi ha cap i no ho descartem més endavant tornant a l'altre tipus de campanya per incidir. No hi ha cap motiu en concret. I l'esperiment és més més. Bé, per la meva, ja em tornarà a fer una meva ocupat. En primer lloc, com vam comentar l'última vegada, estem amb el tema del Pla de Joventut, que va fer una reunió fa uns divendres enrere. Es va convocar, com us vaig comentar, associacions que interactuaven amb el públic juvenil. Vam ser un grup d'unes 8-9 persones. Va venir també un tècnic que ve subcontractat per la Diputació de Barcelona, que són els responsables dels plans locals de joventut de diversos municipis. I considero que va ser bastant positiva la trobada, ja que van haver-hi propostes bastant interessants, es van analitzar coses positives i coses negatives que s'havien fet al llarg d'aquests anys. I tot això s'ho va portar aquest tècnic redactor de cara a una següent trobada que farem pròximament i allà es convocaran ja més estrictament les entitats. I per això us demano col·laboració perquè veuen el màxim de públic possible d'aquestes entitats, que nosaltres també farem el màxim de fer difusió, perquè com més siguem més suc en treurem d'aquest nou pla local de joventut. Llavors, també comentar-vos que... Canvies de tema, per dir-ho li inicien una cosa. Sí, sí, sí. Perquè s'ha valorat, realment, jo crec que vigilant la gent de joves del poble, potser no hi ha gaire gent de joves encara en les entitats en general. S'ha valorat que també pugui participar la gent jove del poble encara que no estigui a cap entitat, perquè... Crec que limitar-ho només a les entitats, doncs passa que moltes vegades que estem en una entitat som gent més gran, que potser els que més poden parlar sobre què necessita el jove o què podem fer per millorar la seva situació és realment la gent jove, que és el que realment ho viu. No sé si s'ha valorat o si s'ha descartat per algun motiu o... Bé, dues coses. Primer, que la gent jove que estem a les entitats, però que convoquéssim els que no estan a les entitats. No, jo dic que la gent que estem a les entitats ja no som els tan joves. Vull dir això, que la gent jove sovint no està implicada en entitats. La gent jove parlo de gent entre 15 anys o no sé quina edat més es considera jove, però menors de 30. Sí, ja és una mica difícil de saber, però sí que hi ha molta població jove que potser no està implicada en entitats, però estarien interessats en
No, no. Que siguin participant, que no estiguin en entitats. Un dels punts que va sortir, i que de les propostes que van haver-hi, dels punts que hi havia al municipi, era la poca implicació de la gent jove. Perquè inclús es va demanar, bueno, de fet, alguna entitat juvenil no va venir, ni ningú va respondre. I, bueno, seria un moment interessant perquè vinguessin i donessin la seva veu. No? I sí que és cert que, com més gent vingui, millor, sigui una entitat o no. El que passa que es considera convenient, tant per part de l'Ajuntament com per part de l'empresa rectora, que siguin entitats, perquè són les que estan a peu del carrer, fent oci, fent esport, fent el que sigui, i que coneixin més àmpliament el sector de joventut del poble, per aquest motiu. Com fer venir gent que no està a les entitats? És més complicat. En canvi, les entitats estan més controlades, perquè la majoria doncs, tenen uns estatuts i estan registrats, o estan més al dia, i en canvi, fer venir gent que potser no està implicat en cap entitat és més difícil d'anar a buscar, perquè la casa seva no l'ha de buscar. Jo creu que hi ha recursos per animar a la gent que vol venir i a participar d'un pla que realment aquí els servirà serà ells. Podeu fer com creieu convenient, només és una votació per intentar-hi sumar la gent que realment... Ja es va fer un primer estorni, va sortir també d'aquests temes i després, a la segona reunió, hi ha una petita part d'entitat i si les entitats consideren o coneixen gent que pugui venir que no estigui implicada en aquella entitat en qüestió, doncs que vingui la gent jo. No, no hi ha cap tipus de problema. Perquè els cartells, quan s'han posat, no es va girar? No, no hi ha cap cartells. No, en cap moment no hi ha cap cartells. Llavors, en l'últim ple, quan vaig entendre que ens deies, i de fet ho he tornat a llegir a l'acte, que la implicació ho limitava a menors de 30 anys. Els assistents a l'última reunió crec que pocs n'hi havia de menors de 30 anys. No sé si és que ja ha canviat la normativa de la Diputació o és que no ho sé si realment bueno, aquí, no estava tan limitat. Aquí entraríem en una discussió perquè depèn del municipi i de l'empresa que la Diputació contracta per redactar el plan local de joventut. L'empresa considera que la joventut és dels 15 als 25, com pot considerar que és dels 12 als 35. Això depèn de cada empresa. Nosaltres vam parlar amb aquesta empresa i ells ens consideraven que estava sobre els 30. Però qualsevol persona que estigui implicada en una entitat on hi col·labora amb gent jove, considero que hi pot ser, malgrat que sigui bastant més gran que aquesta xifra. És això. Com a Junts per Guardiola podríem assistir, torno a reiterar la nostra intenció de poder assistir i participar en això. No sé si seria possible que poguéssim assistir a partir d'ara com a Junts per Guardiola. Tot i que hi ha alguns membres que han assistit però representant a una entitat i no volem barrejar, sinó que algú hi va representant una entitat, està representant els interessos d'aquella entitat o el que pot fer des d'aquella entitat, ens agradaria assistir també com a Junts per Guardiola. Però com a partit polític? Com a part de l'Ajuntament, com a regidors de l'Ajuntament. Com a part de l'Ajuntament i l'altre regidor de joventut. Com a altre grup municipal, hi ha dos grups polítics. Com a grup municipal, com a partit polític. Tenint en compte que la reunió era el 25% dels que ells venien de Junts per Guardiola, això tenim en compte. I que jo no hi vaig com a membre de Convergència Democràtica, sinó com a regidor de joventut, doncs considero que és millor no polititzar aquests actes, perquè jo considero que igual que demanes que tingui el màxim de gent jove possible, podria ser gent que no hi és perquè no es vol ficar en política. Per això considero que com menys polític fem aquest acte, millor. Però potser el faríem menys polític si realment treballéssim plegats. Jo crec que nosaltres no hi aniríem mai amb la intenció de polititzar ni d'anar en contra de cap idea. Ens agradaria sumar perquè tenim també moltes idees que hem estat treballant des de la nostra àrea de joventut, amb moltes idees, amb coses que es podrien fer pel poble i creiem que tenim moltes coses a portar com a grup municipal. Si se'ns vol escoltar, ens agradaria. Si no, no hi ha cap problema. Però també és veritat que les idees que tenim com a grup municipal no les pot defensar una persona que vingui des d'una entitat, perquè si jo vinc representant una entitat, no representaré les idees que hem estat defensant com a grup polític perquè en aquell moment representa només l'entitat. Si se'ns diu que no, no passa res. Però sí que la nostra intenció és la de sumar i la d'intentar aportar això. Jo el que passa és que
Bueno, aquí està una pel·lícula que no trobava que això que està discutint ara, perquè és que estem parlant d'un municipi que no hi ha 1.000 habitants i jo no entenc quina necessitat hi ha de limitar l'accés a una cosa que hauria de poder sumar no només el grup municipal de l'oposició, sinó qualsevol habitant del poble que es consideri que pot aportar alguna cosa d'aquest tema, que pot tenir 24 anys i pot tenir 80. Jo no sé, els feiers podem entendre que això és un pla local de joventut. Però potser una persona de 80 anys pot fer alguna cosa. No, el que passa és que també m'imagino que hi haurà projectes a l'escola de Sol i no, els assistents no són de 2 i 3 anys, o de 1 o 2 anys. Vull dir que sigui un pla de joventut no vol dir que la gent que en té més no pugui aportar. No? Ara després jo ja no m'hi fora d'opinar, eh? Perquè... Segurament. Però és la meva... Jo simplement volia transmetre, crec, i estaré deixant fora de temps, que aquí, en aquest cas, no sé, poden aportar tant les joves com els grans. És simple. I que en un municipi amb la població que té, posar-hi com no, que les portes a gent no podria portar, es pot escoltar o es pot escoltar. Vaja, jo no sé el tècnic que va venir que em pensa d'això, m'agradaria sentir-ho. No crec que aquí no, està 30 si es pot fer des de fora, perquè no té res a dir. Vaja, no costa molt sang. Sí, no devia ser una reunió, no estava convidat. No, és veritat. Però va venir més gent de més de 30 anys. No sé quin és el problema. No, però més que més, el que vulgui de la unitat de 30 anys, no, en entitats que hi participa la gent jove, res més que això. Perquè és un pla local de joventut. Això està, no? Jo recullo el ple anterior on es parlava d'una cita d'edat i ja està. Clar que va venir més gent i que si no no haguéssim fet res, evidentment, si no som el paellat o més de 30. Però és que em sembla que... Deixem d'entrar, eh? No hi ha cap seguretat de fora, eh? Vaig tenir la sensació aquesta a l'últim ple. Jo no estava convidat i molt d'altra gent, molt major que jo, tampoc. Bueno, repeteixo que estaven convidats a les entitats on hi participa gent jove. Repeteixo que jo crec que pot aportar tothom en això, no només a tothom. Ja està, simplement és això, la meva postura, la meva visió, no passa res, està clar que és diferent. Res més. Un cop ple que he acabat, deixarem el consell d'això de la gent del poble, que em pensa. Un cop l'acord de joventut ha de participar gent jove o gent gran. Anem pel següent. Comentar-vos que, seguint amb la realització de la pista poliesportiva del Camp Futbol, va sobrar un partit guanyant que s'aprofitarà per arreglar i arranjar les valles tant darrere de les porteries com del lateral. Jo vist que hi ha dos llocs que no hi ha portes i es tornaran a posar les portes, una de les quals serà corredissa i, bueno, bàsicament per evitar que hi entrin cotxes i que puguin deteriorar la superfície. Llavors, com vam comentar a l'últim ple, s'ha de limitar, tot i que parcialment, la pista poliesportiva del Pic Pavelló. Hi han ficat un banc, hi han ficat dos pals, no sé com es diuen. Sí. I les bolisses. I posteriorment s'hi col·locaran en unes pedres perquè la part posterior no hi puguis accedir amb cotxe. Sí. S'hi va tenir en compte que hi haurà la instal·lació de la carpa a l'estiu i que hi haurà un espai de seguretat. També llavors, com hem parlat, s'ha incorporat a l'Ajuntament una tècnica municipal d'esports que col·labora amb diferents ajuntaments de la comarca i, per tant, doncs, algunes activitats o algunes pràctiques les podem fer conjuntament amb altres pobles. No? Es diu Vanessa Girretxes i, de moment, no està un dia fix aquí, tot i que probablement serà el dijous, però això dependrà de la seva disponibilitat horària respecte de tots els ajuntaments on està treballant. També comentar-vos que a l'últim ple, un cop acabat el ple, per tant, vau comentar que a la pista poliesportiva, al camp de futbol, hi havia un bassal d'aigua. Ens el vam mirar amb l'arquitecte, fa mig metro allà, i bueno, considero que no... Bueno, hem pateix la pràctica de l'esport. Jo no m'ho donava, és que no m'ho he comentat. No m'ho he comentat, com a Jus, com un Pep Guardiola, eren nosaltres tres. Ah, hi havia més gent, no puc fer-te sí, però no, però no, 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 no
Sí, hi havia també la gent de la
volta és bastant plana, podria ser factible de que això és una mala. Però bueno, això és molt general també i hem de parlar amb els ajuntaments de la Generalitat. Ja aprofitant que estem parlant amb tu, Marc, m'agradaria demanar que un tema que va sortir en l'últim dia és sobre la caminada de l'any 2007, que vam veure que l'èxit coincideix amb l'Assemblea Espanyola i si heu pensat alguna solució o alguna cosa per solucionar això. Que d'entrada no veiem que puguin coexistir, no sé que hi hagi alguna cosa. Efectivament, com que rectificar els avis, i la política s'ha de saber rectificar el poble, doncs vaig dir que no coincidia i sí que coincideix. Ho vaig dir perquè no se va comunicar així, i jo no vaig dir, i per tant, com a responsable, doncs, rectifico. Sí, ja s'ha parlat amb l'Ajuntament de Sant Julià de Cerdanyola perquè hi hagi aquest... mirant d'arribar a l'acord ja com ho fem. El que no es pot fer és canviar d'ara per un motiu econòmic. És que tots els calendaris que heu vist pel municipi que corren per tota la comarca i Catalunya Central ja estan fets. I si hem de canviar una sola data vol dir canviar-los dos. I fer-ne, no sé quina xifra, però són molts diners després. Que ja estan repartits. Ja estan repartits. Llavors, una de les propostes que havíem parlat amb la gent, que és l'organitzadora de la caminada, doncs era fer-la conjuntament el mateix dia amb Sant Julià de Cerdanyola. Sant Julià de Cerdanyola no ens ha dit ni res, però n'hi hem de parlar. Però també comenteu-vos que nosaltres no l'organitzem, nosaltres col·laborem i donem amb tot el que faci falta. Però és una cosa que potser ha de parlar amb la GEC i l'Ajuntament de Cerdanyola, que són els dos organitzadors. Sabem la ratificació, però en el mateix temps que no se'ns escoltés. Especialment es va dir aquí que, sobretot que es mirés aquest tema, es va dir que sí, que ja està bé. Vaja, jo crec que nosaltres en la mateixa situació que nosaltres estaria com a mínim indignats. Tenim la principal. Està bé a la carrera. Sí. Sí, no sé quina idea, però... Tot va bé, gràcies. Llavors, també seguint amb el mateix, hi ha un tema que ens agradaria donar informació per veure com està, perquè també haguéssim agraït que se'ns informés com a part de l'Ajuntament d'un tema que creiem que està avançant bastant i no hem rebut cap comunicació i és el tema del camp de futbol. Des de vegades han arribat informacions que s'ha anat a presentar un projecte de parlar de futbol, aquí no sabem, no tenim molt clar en què consistirà finalment, si hi ha un projecte fet, si no hi és. Ens agradaria que ens informessis una mica en quin punt està, cap on van les coses, perquè això ens agrada veure que s'ha anat a presentar a l'Ajuntament de Bagà i nosaltres no... Però podem esperar que presenti el final del mes del cop. A mi m'agradaria ser informada com a part de l'Ajuntament, simplement a quin punt estem, i la forma. Bé, aquesta font d'informació la tens. S'ha més que nosaltres, perquè aquesta reunió que ho sàpiga no s'ha produït ni s'ha marxat. Primera notícia. La tinc de primera, però no passa res. Si és primera notícia, perfecte. M'agradaria que posteriorment en un pròxim ple no s'hagi de... Espero que en un altre pròxim ple no t'hagis de rectificar també, només espero. Dubtes. No sé. No sé si cap trobada no hi ha de la NIU. Ni amb l'equip de futbol de Bagà. No, ni amb l'equip de futbol de Bagà. L'equip de futbol de Bagà, per segones o terceres, sí que està interessat en un gran equip de futbol. I a la vegada no hi ha cap altre camp de futbol si no el demanaria per jugar. I això no ho sé per l'equip de futbol de Bagà, sinó per altres persones, el mateix. No s'han posat en contacte en el moment amb nosaltres. I s'ha posat en contacte i gent del Guardiola. Jo t'has conegut la teva paraula, però deixa'm que jo també ho dic de la paraula d'algú que m'ha dit que s'hi veia anar el regidor d'esport de Guardiola. No dic l'alcalde ni dic... No tindria cap motiu, però no és que no sigui veritat. Acompanyant de dues persones més.
Si te refereixes dues persones que m'han vingut de veus, són de les unes de Guardiola a l'altra, no? I no tenen cap implicació amb aquest gol de l'altre. No, vull dir, si és de la comunitat, no, és clar, si no, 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 per jugar a futbol 11 i que ens demanen que si hi ha herba, millor. No, no hi ha res més que això. Això no té res a veure perquè jo, en l'anterior legislatura, més a veure la presidenta de la Federació Catalana de Futbol per mirar si era possible o hi havia subvencions per construir camps de futbol de gespa. Però no té res a veure una cosa amb l'altra. En l'anterior legislatura i en aquesta també has volgut que aquesta reunió... Sí, però no s'ha produït. No sé si s'ha produït o no. Llavors, a mi simplement m'agrada aquesta informació. Si dius que no, no és no concret i ja està. Rectificaré jo en el pròxim ple, rectificaré jo en el pròxim ple, trobarem aquesta font i en el pròxim ple rectificaré què s'ho podrà fer. I aquesta font comunicar-li que aquesta no és qualsevol proposta. Però nosaltres no ens hem dirigit a cap en cap moment. Això no ho dic en el futur, ho puguem fer perquè som tres pobles, va a Guardiola Poble, que crec que ens podria interessar. Però de moment no hi ha hagut cap maniobra. No, no, jo he començat parlant d'aquests punts dient que la voluntat és de fer coses amb una escoltiola del públic a cap. Que hi ha bona entesa, tot i que siguem de diferents colors de bona entesa i de tirar coses en comú. Jo estic al cas d'aquesta reunió, no sé què ho diria. Ara d'aquí, perquè hi ha un projecte del cap de gesta, us espero, asseguro, que ho haguéssim explicat. També ha de quedar clar que nosaltres no estem en contra, eh? Que no comuniquem entre els tres pobles, eh? No vol dir una cosa, no vol dir l'altra. Que és un suposet, que ens ho fa una mica comentes que parlava d'una comunitat, nosaltres també estem a favor i que no és algú que estigui en contra. Sí, estem en contra d'aquesta possibilitat. Estem en contra de la no informació en cas que sigui de És que si no tens la informació que no ens faria. No, això és el que estàvem reclamant, que era aquesta. Si no ha passat, perfecte. Simplement diem això. No, em sobta que hi hagi una informació que digui jo, perquè no és cert, i si fos cert te la diria, no dic pas perquè ets tan des al mitjà. No puc ficar la mà jo perquè no ho he, si no és una font, ho provaré i el rectificaré en el simple si no ho he. Jo perquè tinc entès alguna reunió de que hi ha algun amplint o alguna persona o altra que ara es munta un club per jugar a futbol, aprofitament de futbol que tenim bastant bé perquè fa pocs anys es va fer una sèrie de millores, els cotxes estan bastant bé, la il·luminació mira bé, les mides són correctes, l'aigua i els drenatges són correctes, o sigui, de seguida està sencer. No? Ara, a partir d'aquí que hi hagi un projecte, entendrem que estem parlant amb tanta gent com el Cés, no? Sí, hi ha dues opcions, que seria inicial, que són 300 mil euros, i natural que són 40 o 50 mil euros. Ara ho tinguéssim la disponibilitat econòmica que tenim al cas. Però no podem construir la casa de la teulada, sinó que hem de buscar primer que hi hagi una base, que hi hagi un equip fet, després hem de començar a parlar. Si la resta d'Ajuntament també s'hi volen involucrar. El pressupost de l'Ajuntament de Guardiola no és per construir un gran futbol, ni la prioritat. La prioritat no ho hem de parlar. Però aquestes gestions perquè hi hagi aquest equip base tampoc s'han fet per amb la intenció de les gestions. No, no, a nivell d'Ajuntament no ha sortit aquesta proposta. La proposta no ha sortit a nivell. El tema del menjador escolar, no sé si m'has comentat de la Junta de Portaveus, que hi havia hagut un problema, perquè hi havia un problema. Hi havia una persona que estava sola uns dies al menjador i que s'havia mirat de trobar una solució, com a tot el primer dia, estava en veu. Segueix en veu, però en canvis. O sigui, es va fer un una treballadora de la casa, se li va demanar que ampliar els horaris una més, que hi hagi una de més hores, i una d'aquestes hores ja per sistema, ja hi hauria aquí en el menjador, poguessin anar allà. Vam fer un contracte, va ser un contracte, i avui precisament hem fet un altre cop el contracte perquè ja té problemes personals, perquè avui la seva mare no es grava, ni té cuidar-la, llavors ens ha demanat de no fer aquesta hora de més. Llavors nosaltres el que estem fent ara, aquesta setmana han sortit plans d'ocupació i un d'aquests plans d'ocupació volem vincular doncs, a dues persones que faria de treballadora familiar més el suport del menjador
I mentre que no passi això, perquè ja estem caient al final del curs, de cada any vinent nosaltres tenim aquesta persona pintada. Perquè la voluntat de la casa era, jo no sé què dir, que és un tema que em preocupa, amb alerta o menjador, i volíem de seguida solucionar-ho. Allò que expliques que va haver un problema és que es va fallar rentar les celles en un moment puntual, va ser un dia que es van quedar més nens del compte i llavors doncs, la persona del menjador es va poder esborrar. De seguida, és més, jo agraeixo que a elles dues van ser les que van baixar i ens donar un cop de mà a la persona que estava allà. Aquesta va haver resultat sobretot perquè el retrocés sigués fallat. S'havia de rentar els plats i uns cuidar els nens que es van quedar. La voluntat nostra és que això no torni a passar. No torni a passar. Perquè solucionem, ara s'ha de solucionar, però avui precisament, mira, també com tomar, que has de saber i ja dir, no em veig en cor de poder assumir aquesta hora. Per tant, vam fer el contracte la setmana passada, a la tarda també ho vam notar, i avui he firmat el contracte un altre cop i ara darrere a les 5 hores a les 4 hores. Mm-hmm. Llavors, que la resulta riure, un pla de cocció que ho preparava. Estem intentant, sí, que a través d'un pla de recuperació que serà la missió de les persones. Que s'iniciarà. Bueno, suposo, bueno, mirarem d'acabar el curs com puguem que estem fent aquest tipus de maniobres perquè és així. Sí, serà un pla de temps. Ja sabeu que els menjadors escolars no són competència municipal i que aquí en aquesta casa sempre s'han volgut gestionar des de l'Ajuntament, però que el Consell Comarcal està disposat a gestionar-los. Per exemple, la punta de l'Ireta que estem passant, veient que estan passant coses, automàticament es va donar la gestió i el Consell Comarcal sigui de la competència de gestió. Per tant, nosaltres, que no serà el cas, no serà el cas, perquè la voluntat és fer-ho des d'aquí per proximitat. I més des del concurs que es va fer, parlar molt amb l'AMPA i tal, jo crec que es va solucionar molts problemes que hi havia amb l'AMPA. Però sempre hi ha la possibilitat que si es veien desbordats o no tenim prou personal o la gent de la casa no pot assumir-ho, doncs és fàcil, eh? Simplement en comandes al servei del Consell Comarcal, que són els que tenen la competència, no és el que us interessa. Però no és aquesta la voluntat. I en el cas aquest, per l'escola i l'escola de sol, què és que pensen? És molt bé aquesta mesura o...? La mesura i quina mesura? Perquè clar que... Això passa segur. Avui sí, no, encara, he sigut avui. Avui, avui no m'he vist. La persona que havia d'anar i ens ha vingut a veure i ha dit no m'ho puc fer càrrec. Les coses de menys, ho dissabte per al matí o casa, ho he de fer una vez, i no tenen el problema que hi hagués, bueno, ho he de fer-la i fer la conjunta amb els dos amics que s'han sol·licitat. Thank you.
dir abans que, com que anaves dient això, ja no t'ho vull tallar, sobre la fase 1 de les obres que veus als plans, que no m'ho veig també per consultar, és estrictament l'estructura, que estem parlant de l'estructura de les casetes, bàsicament. De quines casetes? Bueno, hi ha un eix bàsic. Hi ha dos edificis. Sí. El projecte... Hi ha els dos edificis. Un seria l'or, hi ha els safets encara, allà serà l'edifici que anirà als equipaments. Ara per ara ja no és l'edifici. Hi ha l'altre edifici que es situeix perquè ens entenguem els polifils, aquests llitjos ja veuran a perdre, allà no hi haurà equipaments. Doncs serveis d'or. Però la primera fase és simplement estructural, no és... Jo crec que hi van els lavabos ja, la primera fase. I l'aigua i l'única calefacció? No. La calefacció és aquesta. Fan tota la... Diríem que hi ha l'obra civil i fan els equipaments tècnics. No, jo sí que però després m'agradaria continuar, si puc fer-me mirar-me de l'àrea immobiliària, no m'ho veia, però el que et vaig comentar és que l'equipament més gros, que és el PNB quan arribes, que es farà sobre l'antiga necròpoli i l'església. I que jo no sé si això... Nosaltres, tal com sembla que hem parlat al principi, nosaltres aquí, l'Ajuntament, Diputació de la Gestió, ha fet el projecte, ha fet la concessió, ha fet l'execució. Nosaltres aquí ens donem per assabentats. Jo, i perdonem, jo tinc moltes confiança en Diputació. Aquestes coses. Sí, però és el que és la mateixa que jo. Però no, ho dic perquè en principi tot el que es fa del monestir, encara que no sigui refinada, a passar, ni que sigui per permís d'obres, no, passa per l'Ajuntament. Encara que sigui la Diputació, el permís d'obres l'ha donat. Jo crec que una altra administració no és necessària per permís d'obres. És així? És el projecte. Sí, s'ha posat el projecte, però l'administració no és possible. A la C16 no ens demanen permís per passar al municipi. L'administració és qui executa. No, no ho dic. Per llàstima, no ho dic. És una llàstima que es construeixi allà sobre... No permetem que toqui l'incipi. Però... Rupto de l'inclusió. No, no, és el fet. Tens molta confiança a la Diputació. Sí. És que bàsicament són els que ens paguen. Sí, els que paguen estaven, però això no vol dir directament que mereixin la meva confiança. En tot cas, a part d'això que ha estat immobiliari, hi ha una cosa que sí que m'agradaria, no sé si havia de dir o no, però al final és que si no, que està parlant tot. Vam pujar un dia junts per Guardiola aquí al Monestir per la mantesa i per diferents temes de com està la història, com ho veuen ells, etc. I ens vam trobar que el primer que ens vam trobar vaja és que l'Ajuntament ens havia posat a parir parlant ràpid. I ho dic perquè no us molesteu a portar el ple, que el tracte del ple no us molesteu a portar-lo perquè no vas portar jo. Perdona, m'he quedat aquí ara. No, no. L'Ajuntament va dir que nosaltres havíem criticat la presa pètrea. Això ens ho va dir la mateixa mateixa. Per tant, l'únic que vam fer és pujar la data del ple i passar on es confirma que, evidentment, ja es pot veure del ple. Nosaltres no, en cap moment, té més ment. És més, només s'esmenta una vegada la presa pètrea, que és que ho fas tu per dir que has fet la concessió i res més. I no, simplement perquè hi ha constància i lamentem que aquest tipus de coses es faci. Perquè, vaja, nosaltres no tenim cap intenció ni de fotre ni el foc ni de fer mal i ells que no és compartit això. Per tant, ens hem encarregat personalment de portar l'acte i ells mateixos van reconèixer que l'acte no deia el que ens deien. No és aquí, és la informació que tenim, si jo he d'aclarir alguna cosa, doncs aclarir el mes, que és el centre de la informació. I una cosa més que tinc és el tema de les instàncies. Una curiositat és si és que al final, a partir de no sé quin moment, nosaltres podrem veure les totes. Totes? No sé si va dir ja. Totes o no? Els hi va dir és quin l'interès, però per això vull saber això. Quin és l'interès que nosaltres tenim o com va això? Perquè vostè tan descrit que hem d'anar a poder veure les instàncies d'interès general de la població. Qualsevol instància d'interès general, per exemple, la població i per les que s'ho estan dissenyant. I vaig parlar amb el de l'altre dia que comentava que s'havia contestat una instància però que tenia constància que hi havia una anterior. Ha passat i avui mateix hem contestat una que s'ha presentat avui per una petició de local per demà. En principi s'hauria de contestar per rigor una altra d'entrada. Però què passa? Que a vegades s'estan donant un local per l'endemà
Això és el que hi ha d'aturar més periòdament, perquè això ha arribat molt tard, aquesta. Clar, llavors, a vegades hi ha instàncies que es condeixen en un mail i en altres instàncies que porten més temps per contestar. Mm. Llavors, per això, a vegades, ens podeu trobar que s'ha contestat alguna, però que tenen encara alguna pregunta que s'ha contestat en un termini per poder-les contestar. I a més, entre això i per vist que doncs, potser hi ha coses que són els que interessin, com les estem parlant, no ho sé, jo demano, es poden veure totes? Com a regidor es poden veure totes? Doncs jo simplement demano que les veiem totes. No, no estic demanant celeritat i no estic demanant això. Si necessiteu vostè més per contestar-les, evidentment, no la mirada de l'oïda, potser ja els 3 mesos que tenia per contestar-les i no va passar a fer. A mi bé. Sí. Per tant, sí, perquè hi ha molt més. Doncs ja ho deixarem encara que no s'hi vingui les dades. Sí, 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 sempre hi ha per tenir un present. I quan les deixaran, el que passa és que tindrem un moment que s'hi ha. Jo he pensat que s'ha de contestar perquè, clar, tenim un termini per contestar. Sí, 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 no, jo no tinc cap. Vale, tinc temps, jo no vull que apretar ningú. Jo no sé. Però a vegades ja es poden contestar al meu. Vale, sí, perfecte. Si és demanar al local per demà, és demanar al local per demà, ok, ja està. I si ha d'haver un informe, com a ser fet d'una d'aquestes. Sí, sí, sí. I en aquest cas, veig que teniu força informació de la mia, perquè sabeu que hi ha instàncies presentades. En aquest cas, sí. En aquest cas, la mina, per exemple... I en el cas, jo només dic això, que podem les veure totes i que, vaja, que nosaltres, en el cas de la mina, per exemple, no podem dir res, va passar el límit i no va passar res. No sé si vols comentar alguna cosa, si vols entrar a la pista de la mina, per exemple, o si no, no, no. En aquest tema de les instàncies, jo també tinc un dubte, i és que jo no acabo de tenir clar, les instàncies no les podem fer una d'aquí, suposo, no? Llavors, ens feu una fotocòpia i ens tatxeu el nom de qui l'ha fet, és perquè no podem saber qui l'ha entrat. Ara ens faran una auditoria de protecció de dades. Tant que un dia, quan tenim la protecció, jo t'ho vaig comentar amb la primera, vaig dir, quan tenim la protecció de dades, no es pot, i quan se'ls exhibeix qualsevol documentació, ni hauria d'haver la informació. Llavors és per això que es tatxava, per tenir la protecció de dades. Em vaig comentar també que els serveis que hi havia aquí al ple, i mantenim els noms i cognoms, perquè nosaltres en diguéssim constants, i tot el que s'està penjant i tot el que s'està publicant no hi ha. I els que neguen els cognoms, aquestes còpies, no ens les podem endur i mirar-nos-les tranquil·lament nosaltres, perquè realment les tenim aquí, hem de venir a mirar-les aquí i tampoc hi ha noms i cognoms per veure. Mirarem. Pregunto, en el cas de que igualment ja li traieu el nom i cognom i li passeu la informació. Sí, jo no sé quina és que diguin, que ja que s'està fent aquesta mesura, fer una fotocòpia amb l'habitatge d'això perquè ja la tinguem aquí i la podem veure, això de culpa nostra, tens que tinguem, i ja està, i ens llegim aquest cop de les escombraries, doncs ens agradaria tenir-la més temps i poder-la mirar nosaltres, ja que igualment s'ha quedat el nom i cognom, no. Perquè el tema de protecció de dades és una diferenciació de municipals, si nosaltres no la podem veure, tot i ser regidors, vosaltres sí que podeu veure les dades, per exemple. Ara, nosaltres som aquí tot obert. És que les dades les teniu. I les dades les podeu consultar. La informació que tenia, jo vaig comentar molt les cares, que ells aquests del ple, vosaltres, per exemple, aquestes baixes d'ofici, no? Vosaltres podeu ser aquí. Ai, no tenia això perquè se s'està... Demanarem de totes maneres, perquè una cosa és temes així de crèdits, això és altra cosa, és instàncies, si us pot ensenyar amb noms i cognoms. Jo he de demanar si no hi ha noms i cognoms, si ens podem endur el paper amb els noms i cognoms. No us tenim que sigui que no per poder demanar la votació. Sí, però això la protecció de dades també és molt seriós, eh? No sé, però... Sí, no massa més. Demanar només com estava el tema dels refugiats. Hi ha obres que es van fer, que es començaven a fer... El PIS, sabeu que això ho gestiona, com ho gestiona, perquè quan depèn les experiències de Madrid i del Ministeri, estem tots a veure-les venir. A la sèrie des de l'Ajuntament vam fer una sèrie d'obres, tots els PIS. Sí, per fer unes obres del PIS, vam fer un pla professional, el PIS està pràcticament acabat. Si volen anar a viure, ja hi podríem anar a viure.
que seria del pla i no fos bàsic, no fos habitació, però allò estava molt avançat. I bueno, el tema de l'on s'ha dit és l'expressió del que és bé. Això ho diríem tot sempre. A Santa Mar és la comissió de Pedro Marquez i que no és que on tu estàs de mal gestionar. Es va demanar un full de, com de recursos que el tenia una nova consell comarcal. I que dit això, que el recurs que tenia a mi, que en el moment que arribés, sinó que esperés que les coses arribaven doncs, cada seguida de mesos estiguessin dins de la roda i per donar com a mínim per part d'aquest pis que tenim aquí a Guardiola, que és el recurs urbans, que si encara hi haguessin tot haver sumat a costa de la llei que l'Ajuntament, i ells ho tenen tot, amb tots els recursos que s'han enviat de Manresa, que és molt especialitzat, i de Manresa es queda aquesta joia que s'ho està portant, que no sé com es feia. Està parat. Volia saber si aquí s'està fent la preparació per no dir que sigui... Nosaltres ho tenim tot fet i amb mans del Consell hem posat el pis, que ens vam comprometre, i està preparat, està i el full de recurs està el Consell, que Consell té perfecte coneixement del que hi ha. Quan hi ha el que és el cas, ho és per seguir. Clar, de moment, per estar de vides, no ho clar, o posar a qual cosa, posar coses que ens ho diguem, tampoc. Suposo que l'Ajuntament no està allà. Com per fer coses que l'Ajuntament no s'ho van fer ja. O les anem de la gestió, i aleshores ho harem. Sí. Gràcies per la teva, Maria Marlet.